Un xicotet anàlisi dels pressupostos generals de l'Estat de 2013 ens permet preguntar-nos què li han fet els valencians al senyor Rajoy per a que ens castigue amb unes inversions que suposen la meitat de la mitjana estatal? Sí, la meitat, 113 euros per càpita en València front a 226 per càpita en tota Espanya. Representen el 9,8% del PIB espanyol, el 10,8% de la població, però només rebem el 6,1% de la despesa. Per què el Partit Popular ens tracta tan malament a aquesta comunitat, senyora Barberà? Com és possible que retalle la inversió en la nostra comunitat un 57%, més de la meitat respecte a l'últim any anterior al govern socialista? Algú ens pot explicar quins criteris s'han seguit per abandonar les inversions ferroviàries en el corredor mediterrani mentre es prioritza les inversions en la cornisa cantàbrica i en Galícia? No estava clar que era el corredor més rendible econòmicament? Ja s'han fet inversions ruïnoses i sense sentit de rentabilitat en alta velocitat. Ara es connecta amb França i la nostra comunitat es queda fora i sense inversions. És una condemna de mort a l'economia valenciana. Mentrestant, ni un euro per al Parc Central, ni per a l'estació definitiva, ni per al túnel passant, ni per a res. Es retarda sine die el succedani del tercer carril. No tindrem tercer carril fins al 2017, fent perillar inversions en grans empreses i debilitant exportacions. Ni un euro per a accessos ferroviaris al Port de València. El seu competidor, el Port de Barcelona, rebrà per aquest concepte 60 milions d'euros enguany. Senyora Barberà, què li han fet les exportacions valencianes al senyor Rajoy? Per què s'empenya el senyor Rajoy en deixar-les abandonades? Parlem un poc de cultura. El Museu de Belles Arts, Sant Pio V, es queda sense un euro per a les seues, ja podríem dir, eternes obres d'ampliació. No és sent un poc responsable, senyora Barberà, d'aquesta situació per haver col·locat aquest museu com a ariet de conflicte amb l'anterior govern estatal? Els 4,5 milions perduts per no donar llicències d'obres són senzillament un escàndol. No creus que és escandalosa la situació d'aquest museu? Tampoc es contempla cap aportació al Museu de Ceràmica, que és de gestió estatal. Com és possible que l'aportació estatal al Palau de les Arts hagi baixat i siga irrisòria respecte als palaus de l'Òpera de Madrid i Barcelona quan la producció teatral és comparable? Ningú del seu partit ha sabut explicar això als que governen en Madrid després de gastar-se centenars de milions en la seva construcció? A nivell de carreteres, el tercer carril de la A3 fins a Bunyol va adjudicar-se en 2009 per a 30 mesos. El retall farà que es prolonguen fins al 2017. Ha pensat, senyora Barberà, en els accidents, els retards i els problemes de tot tipus que suposa? Ni un euro per ajudar al transport metropolità mentre es dediquen 95 milions a Barcelona i 127 milions a Madrid mitjançant els seus contractes programa. Senyora Barberà, no n'hi ha prou amb cridar per telèfon a la ministra de Foment i protestar. Cal fer més coses, moltes més coses. S'ha plantejat d'on es trauran els diners per a regenerar la platja del Saler quan s'aconseguisca alliberar el segon vaixell? Els pressupostos per a regeneració de platges han disminuït un 61%. Tenen raó els empresaris quan qualifiquen d'afrenta, de vergonya i no recorde quants adjectius més. Hem llegit, senyora Barberà, les seues reaccions davant dels últims pressupostos. Unes verdaderes soflames en defensa de València. La seva vehemència i radicalitat només aconseguien comparar-se amb la imatge del palleter, però en realitat no era defensar València, era atacar al contrincant polític, com estem veient en aquests moments. Ara els pressupostos són molt pitjors per a València que aquells de 2009 i 2010 quan vostè els criticava amb vehemència. Molt pitjor. A més, amb un gravíssim greuge comparatiu amb la resta de comunitats autònomes. Som la pitjor de tota la península, exceptuant la comunitat foral de Navarra, que té recursos per apanyar-se sola. No n'hi ha prou en cridar per telèfon, amb lamentar-se.
caldrà fer alguna cosa més Rebo, por favor. efectiva.